Saba Aparcaments ofereix als propietaris de pàrquings els avantatges de l'innovador sistema d'accés i pagament mitjançant un dispositiu electrònic OBE, Onboard Equipment. Cada dia més clients escullen abonar l'aparcament a través del sistema OBE per la seva comoditat en l'accés i sortida de l'aparcament i l'eliminació del pas pel caixer automàtic. I com és el mateix sistema que s'utilitza a les autopistes, els clients ja saben perfectament com funciona. Aquest sistema d'accés i pagament permet una circulació més fluida. En una mateixa via poden accedir fins al triple de cotxes. A més, redueix les cues per a entrar i sortir i augmenta la capacitat d'accés i rotació de places. El pagament electrònic ofereix totes les garanties de seguretat i evita els riscos de la gestió dels pagaments en efectiu. A més, els usuaris, particulars, professionals, car sharing o flotes d'empresa poden controlar detalladament les seves despeses. El propietari de l'aparcament té la possibilitat d'obtenir dades dels seus clients, com la freqüència d'ús de l'aparcament. Això permet establir programes de fidelització que fomenten el consum, realitzar ofertes comercials personalitzades al client o la possibilitat d'incloure el pàrquing en programes de fidelització ja existents. La major agilitat en posades en marxa i aturades permet un estalvi en combustible i redueix les emissions de CO. També es redueix el desgast dels sistemes de control d'accés, la qual cosa significa menys incidències i menor cost de manteniment. L'accés i pagament mitjançant un dispositiu electrònic permet reduir els residus en forma de paper, tíquets i rebuts, i també els seus costos de reposició. A Saba, amb el dispositiu OBE, tots són avantatges.